Del meu programa de mobilitat a la UCL el que espero és veure i experimentar en primera persona com és el món de la investigació científica i, d'altra banda, des d'un punt de vista personal, sortir de la meva zona de confort i poder viure en una ciutat com Londres, que és tan gran, que parlen un idioma diferent, en el qual m'hauré de trobar amb dificultats que hauré de superar i que m'aportaran aprenentatges. He vingut a fer una mastertesis a un laboratori d'investigació d'aquí a Montpellier que es diu IBMM i estic en el departament de toxicologia i estaré durant els pròxims mesos ajudant-los en una investigació. Vaig pensar que a Europa hi podria anar més sovint, però al final Llatinoamèrica és un destí que ens queda molt més lluny i per tema de tradicions i cultura crec que també no hi estem tan acostumats ni acostumades. Llavors vaig pensar que era més un atractiu. Vaig estudiar a la Curtin University, a Austràlia, i vaig estudiar una barreja d'assignatures de Ciències de la Salut. Jo volia agafar un destí del programa del Global Mobility i d'entre els països de parla anglesa que hi havia, que eren Estats Units, Canadà i Austràlia, vaig agafar Austràlia. En quant a acadèmic, el professorat i les instal·lacions del campus eren molt bones i no sé, jo he tornat i crec que he après un munt. Sí, el sistema educatiu d'allà també és una mica diferent, està molt centrat en treballs i en fer activitats comunes. Llavors et dona un altre punt de vista d'un altre sistema educatiu. Jo a la Universitat de Barcelona tenia el tutor d'esports perquè he jugat amb handbol a un alt nivell i també formava part de la selecció d'handbol de la Universitat de Barcelona. Llavors, per mi, el tema esportiu era un factor molt important i el fet d'escollir la Universitat de Xile va ser per les instal·lacions i perquè dins de la facultat, cada facultat tenia un equip i llavors a nivell de universitat hi havia una selecció, que això també era més competitiu i em permetia estudiar i fer uns entrenos més exigents per llavors tornar aquí i arribar amb la màxima forma física. Vaig aconseguir entrar dins de l'equip de la selecció de la Universitat de Xile, que compartia pista amb totes les meves companyes d'altres facultats, llavors vaig conèixer gent no només de la meva facultat sinó de diverses, i al final això em va permetre integrar-me molt a la universitat i anava per la facultat i coneixia molta gent arrel de l'esport. La meva setmana, el meu primer contacte amb la UCL, la setmana d'iniciació, ha estat molt positiva. En primer lloc, a nivell general hi havia molts esdeveniments. Jo particularment he anat a uns d'esports, un entrenament de l'equip de futbol de la UCL. Ha estat una benvinguda molt positiva, molt content de poder estar aquí i que m'hagin rebut també. Doncs ja porto aquí un mes i la veritat és que molt bé, estic molt contenta, he conegut a molta gent, al laboratori són molt amables amb mi, m'ajuden amb qualsevol cosa i de moment molt contenta i ja he après un munt de coses, o sigui, espero que així segueixi.